Salutacions cordials, benvingudes, benvinguts un dia més a una nova edició de l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Avui els avanço per a parlar bàsicament de cultura aquí a casa nostra i de com d'alguna manera hi ha diversos projectes en marxa per tal això d'afavorir segons quins aspectes del nostre patrimoni cultural. I per això ens acompanya avui als platós de Canal Terres de l'Ebre la senyora Victòria Almuní, que és la directora territorial dels Serveis de Cultura. Senyora Almuní, benvinguda, moltes gràcies. Moltes gràcies, contenta d'estar aquí. Victòria Almuní és nascuda a la Sénia l'any 1962, és doctora en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona, màster en Tecnologia Educativa, e-learning i gestió del coneixement per la Rovira i Virgili, és també catedràtica de Geografia i Història d'Educació Secundària, que és l'àmbit on treballa des de l'any 87. L'any 2018 li va ser concedida la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya per la seva tasca en la promoció de l'associacionisme i en la recerca i la difusió del patrimoni de les Terres de l'Ebre i del nord del País Valencià. Uns aspectes que ara en parlarem després, tot i que, si li sembla, m'agradaria començar l'entrevista en la seva condició de directora territorial de Cultura per coses molt concretes. Hem anat seguint a través dels mitjans de comunicació. Per exemple, senyora Almuní, que durant el darrer trimestre de 2021 se va resoldre la convocatòria d'ajuts per a la restauració d'edificis de notable valor cultural, la convocatòria del 21 al 23. Quin és l'objectiu d'aquests ajuts i realment qui es pot acollir? En estos ajuts se poden acollir particulars i administracions i associacions que gestionen edificis o tenen en propietat edificis que tenen un interès patrimonial important i van destinats a la rehabilitació i la conservació. Llavors, aquí hi ha a Terres de l'Ebre, precisament enguany, no s'havia presentat moltes sol·licituds, però estem contents de la resolució perquè, bueno, tindrem ajuts a Amposta per a la rehabilitació de la biblioteca, per exemple, del museu. Tenim ajuts a... Doncs és que són molt, molt diversos. Per exemple, a la Palma d'Ebre, que ja fa anys que intenten arreglar aspectes relacionats amb humitats de l'església romànica, que és un element que patrimonialment és molt significatiu d'aquí de les Terres de l'Ebre, l'església que és una església del segle XII i que la veritat és que tothom del territori hauríem de conèixer, doncs també els ha sigut concedit un ajut a Ulldecona, a l'Orfeó. Hi ha una diversitat d'ajuts que jo estic contenta i, bueno, i els beneficiaris també, evidentment. Segurament que per a propers convocatòries, per exemple, els ajuntaments, que potser tenen algun edifici catalogat com a bé cultural d'interès local, per exemple, sí, i que aquesta convocatòria no s'ha més d'edat, doncs que ho tinguin en compte. Sí, això és interessant. De fet, ara estem iniciant una roda de reunions en regidors i alcaldes per comarques. I és interessant que els ajuntaments tinguin present que els edificis que tenen una singularitat a nivell local siguin declarats BECILS. És important perquè després, quan surten línies d'ajut, que sigui BECIL és un element que afavorix dins de la puntuació que es dona. És un element, evidentment, si és un vecín, molt més, però no tots els pobles tenim elements que puguen ser vecins, però si són vecins sí, i a part de la valoració que això suposa a nivell local, doncs també és una ajuda a l'hora d'aconseguir subvencions de la Generalitat o d'altres administracions. Fem un aclariment per a dir que el BECIL és un bé cultural d'interès local i el BECIN és bé cultural d'interès nacional. Aquesta és la diferència. Sí. Darrerament, senyora Almuní, parlem molt dels fons Next Generation. Si en parlem, per exemple, doncs per a qüestions de turisme, per a qüestions d'economia, no? Però sembla que són uns fons que també arribaran a la cultura, no? Ja que em sembla que hi ha, per exemple, ajuts per a biblioteques i per a espais escènics. Sí, aquesta setmana han sortit, el dia 11, van sortir ahir, ajuts per a la modernització d'espais escènics
de cara a la digitalització, bueno, llums, so, aparells relacionats amb el món de la imatge. Llavors, en aquest sentit, tot aquell espai escènic, ja sigui de caràcter municipal o d'alguna entitat o associació que cobrisque unes condicions determinades, per exemple, tindre unes determinades actuacions, diguéssim, a l'any, s'hi pot acollir i bueno, esperem que aquí a Terres de l'Ebre tinguéssim una bona recepció per part dels ajuntaments i que ens siguin concedits ajuts, perquè la veritat és que és un tema que jo crec que és important, que a nivell municipal els espais que s'han anat construint al llarg dels anys, els auditoris, se vagin adaptant i es vagin modernitzant de cara a poder fer espectacles que cada vegada més incorporen mitjans audiovisuals. Per tant, una nova crida, en aquest cas als ens locals, regidores, regidors, alcaldes, alcaldesses, sí, bàsicament perquè si tenen interès o tenen la voluntat de renovar o de millorar aquests espais, sí, escènics i també les biblioteques. Les biblioteques en qüestió d'adquisició de llibres, en qüestió de fons. Bueno, que sempre va bé, no? Sí, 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 home, i tant, i tant. Sí, sí. El proper dissabte, també una convocatòria que hem tingut, em sembla que es va enviar ahir per part de l'Institut Ramon Muntaner, i és que este dissabte, dia 15 de gener, es durà a terme la iniciativa Torres, Talaies i Talaiots a la Mediterrània, un camp pels drets humans. De què es tracta esta bonica iniciativa? És una cosa molt interessant que ja fa molt de temps que es fa a Mallorca, el Consell Insular de Mallorca ho fa ja fa temps, i que es fa a diferents països de la Mediterrània, a Marroc, a Tunísia, també se fa, i que suma el que és l'aspecte patrimonial de les torres de guaita vinculades al mar o a rius o a vies de comunicació en el que és la necessitat de tindre present tot el tema de les migracions i de la manera com afecten al Mediterrani de manera dramàtica, com tots sabem. Llavors, és una manera de visualitzar-ho i una mica d'actuar conjuntament, perquè sembla, tantes vegades sembla que no és, que hi ha bàndols, uns que van, els altres que no volen, i en realitat la majoria de gent l'únic que fem és intentar millorar la nostra manera de viure. Llavors hi ha moltíssima gent que això ho tenim molt present. I des de este àmbit pues, se vol intervindre en este sentit. Llavors aquí a la comarca del Montsià, entre Catalunya, València i un poble de l'Aragó, perquè aquesta iniciativa ha començat enguany aquí, l'Institut Ramon Muntaner, que és el que ho gestiona en nom de la Generalitat, ha aconseguit vincular a 9 poblacions diferents, i aquí al Montsià ne tenim 3. Se fa a Amposta, se fa a Alcanar i se fa a la Ràpita. A Amposta es fa a la Torre de la Carroba, a Alcanar se fa a la Torre de dins del poble, de la Muralla, i a la Ràpita a la Torre de la Guardiola. Llavors se farà de matí una activitat relacionada en la de la tarda és en fum, ara me confonia. S'encendran unes torxes de fum i per la tarda ja seran de foc, diguéssim, de llum. Se llegirà un manifest que ha escrit Maria del Mar Bonet i se farà pues, a tots aquests llocs que, sobretot a Mallorca, són moltíssims. Si entreu a la pàgina web i mireu el mapeig, veureu que a Mallorca són moltes les torres i les talaies que participen. Per tant, en aquest sentit, els habitants d'Alcanar, de la Ràpita i d'Amposta, si veuen que a les torres de la Muralla, a la Torre de la Guardiola o a la Torre de la Carroba surt fum o hi ha foc, que no s'alarmen, que és una acció justament per a visualitzar aquest drama que està passant al Mediterrani. Sí, aquesta necessitat de considerar que el Mediterrani som una cultura en molts de punts en comú, més que diferents, diguéssim. I llavors, el fet que ho vehicule l'Institut Ramon Muntaner aquí a Catalunya i a València fa que en aquestes poblacions també hi estiguin implicats en l'organització
centres d'estudis o associacions culturals. I llavors jo crec que això li suma interès i també fa que sigui una crida més ampliada de cara a la població. I la fum i el foc, que d'alguna manera eren la forma que antigament servia per a comunicar-se entre les torres. Fa uns mesos es va anunciar la realització d'un seguit de tallers per part de la part de cultura, tallers a les escoles i als instituts. Concretament estàveu parlant d'uns tallers d'arqueologia, d'artesania i de llengua. Passats unes setmanes o passats uns mesos, quina valoració en feu d'aquests tallers? La valoració, la veritat, és que és molt positiva i no ho dic per dir-ho, sinó que hem tingut un feedback molt bo. Quan ho vam planificar, ja ho vam planificar pensant en que les persones que fessin la formació, diguéssim, fossin persones expertes i que coneguessin bé el tema, coneguessin bé el món de la infantesa o l'adolescència, i l'acollida que va tindre una vegada vam ofertar-ho als centres educatius va ser molt bona. En seguida vam cobrir les places, s'han fet més de 40 cursos a centres d'educació primària i secundària públics de totes les Terres de l'Ebre. I una vegada fets, bueno, hem anat a veure en algun des dels serveis territorials i ja ens va donar molt bona sensació, però el feedback que hem rebut per part dels centres, doncs la veritat és que ha sigut molt bo, fins al punt que pensem al 2022 continuar aquesta iniciativa, perquè és una iniciativa que va sortir de la voluntat de portar la cultura a la gent més jove, perquè moltes vegades doncs, hi ha actes culturals que la gent hi va, doncs, per què no també oferir-ho, i conscients de que la cultura és una cosa molt transversal que afecta a tots els àmbits de la vida, diguéssim, i a tots els departaments, era important començar pel món educatiu, perquè cultura i educació van molt lligades. Llavors, en aquest sentit, molt bé. I a secundària vam fer els tallers sobre llengua, perquè va coincidir doncs, en tota la informació que ha anat sortint sobre l'ús social del català. Aquesta voluntat que tenen vostès de perllongar estos, o donar continuïtat en aquests tallers, seran bàsicament també sobre aquestes matèries, és a dir, sobre llengua, sobre arqueologia, sobre artesania, o potser poden ser tallers nous? Pot estar obert a altres coses. En aquest cas és perquè arqueologia experimental ja s'havia fet altres vegades. De fet, aquí a Tortosa, l'Ajuntament també ho ha fet a vegades als centres d'aquí propis de Tortosa. En el cas de l'artesania, a través d'Artra, també hi ha un potencial d'artesans que estan capacitats per a moure's i que els interessa moltíssim transmetre l'interès per l'artesania, pels processos manuals, per una manera diferent de veure la producció i el món, perquè moltes vegades és així, de cara a la gent jove. I en el cas de la llengua, ja t'ho he justificat, llavors han funcionat molt bé, poden perfectament repetir-se i millorar-se, perquè sí que hi ha aspectes doncs, que han anat bé en què cal polir, però tampoc no és que, o sigui, no han pensat en tancar-ho en això, sobre el moment. També a vegades quan fas coses d'estes hi ha gent que ho veu i diu «Ei, doncs jo podria aportar alguna cosa», i te fan la proposta o... En aquest sentit, molt bé. Cada any, senyora Almuní, des del govern se fan un seguit de commemoracions, d'alguna efemèride, no? Per exemple, este 2022 hi ha, entre d'altres, l'any fuster. Amb quines actuacions d'aquestes commemoracions podrem gaudir aquí a casa nostra? No sé si dins del circuit que habitualment hi ha des del Departament de Cultura ja hi ha previst que alguna d'aquestes commemoracions... S'està treballant, no te puc dir cap cosa en concret encara, perquè ho estem treballant. Llavors, aquí, en el cas, per exemple, de l'any fuster, n'hi ha d'altres, si vols després ho comentem, tenim nosaltres la singularitat de que estem tan connectats al País Valencià.
Llavors, com que coincideix, o sigui, la Generalitat Valenciana també ha engegat tota una sèrie de commemoracions, mirarem, per exemple, de fer alguna activitat conjunta. Això se va trobar des de Conselleria, ho van trobar-ho interessant. Llavors, aquí a Terres de l'Ebre som un lloc ideal per poder-ho fer i al mateix temps visualitzem aquesta comunitat cultural que tenim aquí en aquesta zona, al territori de Tortosa, diguéssim. Ara en parlarem perquè justament s'ha destacat la important situació geogràfica de les Terres de l'Ebre, per exemple, no sé, quan se parla d'implantacions industrials o es parla de qüestions econòmiques, no? Però el fet d'estar justament en terres de cruïlla, diguem-ho així, què suposa a nivell cultural? Riquesa. Jo crec que el que suposa és riquesa. La mobilitat que hi ha aquí, a la nostra zona, entre el que és l'Home Carranya, Baix Aragó, les Terres de l'Ebre, el Maestrat i els ports, és una cosa que, primera, mos permet estar menys encasellats en visions molt unificades o molt unitàries de les coses, i segona, ens obliga a estar contínuament considerant diferents punts de vista i en aquest sentit evolucionant. Jo crec que això és riquesa el que aporta. I cert sentiment també de pertanyença a un territori, sí, més o menys. Sí, evidentment. Això, la identitat és un aspecte fonamental i des del món de la cultura això se pot treballar molt. Llavors, la nostra identitat no es pot compartimentar, no es pot trencar. Ho van viure els pobles del voltant del riu, Sénia, ho van viure en el confinament, que no ens deixaven passar a l'altra banda del riu, quan parlo mateix de la Sénia, que és el meu poble, però entre Rossell i la Sénia, els vincles familiars, laborals, de finques, comercials, són diaris. Ja no t'hi dic setmanals, són diaris, llavors això suposa un dalt a baix important. O de Cona i Sant Rafael del Riu. Sí, o Vinaròs i Alcanar, qualsevol. Llavors, clar, en aquest sentit, potser les normatives no se'n donen compte de que afecten a la identitat de la gent, perquè dius, ostres, no puc anar a veure uns pares, no puc anar a determinat lloc que és casa meua. Això ja ho sabem que és així. Per tant, el fet de ser terres de cruïlla, vostè em diu que ens aporta, entre altres aspectes, riquesa, no? I ara li pregunto que, tot i això, som un territori perifèric, és a dir, estem a la perifèria de, per exemple, de les grans ciutats. Les grans ciutats, sigui Barcelona, sigui València, sigui... Sí. I és un inconvenient per als circuits culturals ser territori perifèric? En quant a programació, en quant a activitat? Totes les coses tenen el seu bo i el seu dolent. Jo, tant és qüestió de distància com a lo millor també és de demografia, diguéssim. Com que som un territori amb menys pes demogràfic, doncs a lo millor hi ha determinades activitats que no ens acaben d'arribar. Però jo sóc de l'opinió que tenim un ventall ampli de possibilitats i que podem aprofitar-ne o explotar-ne moltes més, perquè sí que és veritat que per haver-hi determinats espectacles on hem d'anar fora, però al mateix temps n'arriben al territori, però la capacitat creadora del territori és molt potent. És el que li volia preguntar. Llavors, això ens enriqueix moltíssim, crec jo, perquè la gent que està vinculada en aquest món no només oferta activitat i fa activitat, sinó que també ne demana. Llavors, en aquest sentit, jo crec que... I vostè ho estava dient, no? Com veu el panorama creatiu, no? El panorama literari, musical, artístic, no? De les Terres de l'Ebre. Jo, en aquest sentit, soc positiva. Hi ha gent que són més negatius, això, cadascú és d'una manera, diguéssim. Vull dir que tenim bons músics, tenim bons escriptors. Jo crec que des de fa anys, ara parlo com a directora territorial, però des de la visió d'una persona que ha estat vinculada al món cultural des de fa molts anys. I jo crec que ara fa bastants anys que s'està veient que hi ha
un moviment de base, diguéssim, que ara comença a eclosionar, bueno, ja fa molt de temps, que tenim gent molt potent, però vull dir que ara és allò que dius, ostres, hi ha molta gent que es dedica al món de la música, o al món de la literatura, o al món del teatre, o bueno, al món de l'audiovisual, Amposta, per exemple, que és un punt de referència important. Jo crec que som una zona potent en aquest sentit. De fet, som pol d'atracció, i ho poso entre cometes, perquè no podem ser-ho al mateix nivell que Barcelona per qüestió demogràfica i per qüestió de comunicacions, però pol d'atracció de gent que li agrada aquest territori, li agrada les possibilitats que té i venen a viure aquí o hi estan temporalment bastant. Llavors, en aquest sentit, és que només té cal anar pel territori i informar-te una mica el munt de projectes potents que hi ha i detrás d'aquests projectes la gent. I noms, com vostè deia, noms que s'estan consolidant a nivell nacional, sigui a nivell d'escriptura, a nivell musical, a nivell artístic, noms ebrencs, que s'estan consolidant. Sí. Una última pregunta, perquè estem pràcticament al temps, a la recta final de l'entrevista. Senyora Almuní, no sé si des de que ha accedit al càrrec de directora territorial de Cultura li queda massa temps per a dedicar-se a la investigació. No. No. Ho hauria de recuperar, això, eh? Ja vindrà el moment. Sí? Ara és moment de fer gestió. A més, ara, clar, venim d'uns mesos que jo mai he hagut... Jo sempre m'he mogut, ja ho saps, ja ens coneixem, en el món de la cultura, sobretot en el món de les associacions sense ànim de lucre, però això no vol dir que coneixeu des de dins no sigui una feina que demana moltes hores. Llavors, aquí se tracta d'un món amplíssim. Me fa gràcia perquè a vegades hi ha gent que me pregunten i així què feu allí als serveis territorials? Perquè, clar, hi ha molta gent del poble, per exemple, que fins que no se troben en algú que està treballant no se ho plantegen. I jo els dic, doncs, des de temes de patrimoni, temes de gestió cultural en general, activitats, temes de biblioteques, temes de llengua, temes de... Ah, doncs sí que déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Vull dir que són molts de fronts oberts i hi ha aspectes que jo no els tenia per mà i mai he hagut d'anar introduint. Llavors, a partir d'ara, que diràs que ja ho tinc tot més apamat, se tracta de mirar de contribuir al màxim. A part de fer també acompanyament quan se fan activitats al territori. Llavors, els altres aspectes, jo sempre això havia tingut la meva feina, el món de l'educació, i en hores lliures doncs, m'havia dedicat a tot l'altre. Ara, de moment, estem absorbits per això, però val la pena, és bonic. Esperem, no ho dubtem, però esperem que estem, això que deia, no? Quan estigui més situada, tingui temps també per a tot l'altre. Bueno, cada cosa té el seu moment. Perquè també és una manera de que els ebrencs i ebrenques poguéssim gaudir, no?, dels treballs i de les investigacions i les recerques que vostè ha protagonitzat. Senyora Victòria Almuní, directora territorial de Cultura, li agraïm moltíssim la seva presència als patrons de Canal Terres de l'Ebre, que ens hagi explicat tots aquells projectes que estan impulsant des del Departament de Cultura de la Generalitat, i fins a una propera. Molt bé, moltes gràcies. I a tots vostès només ens resta desitjar-los que acaben de passar una bona jornada. Recorden, demà, a la mateixa hora, una nova entrevista aquí a Canal Terres de l'Ebre. Fins ara.